tener miedo. Son dudas, y esas dudas me dejan sin fuerza. Sometimes you seem like a complete stranger to me. People you are looking for have come from Spain. Les vale madres los guardias que pongamos, porque el que lo va a matar ya está dentro. Ramón. Escolta, aquest actor que heu trobat, o que ja és un actor prou conegut, sí, però que aquí segurament serà la seva revelació, aquest xicot anomenat Herrera, com el trobes? Fas un càsting? Com arriba la pel·lícula? And what's more, I'm shocked by the way they speak. It's so savage. I mean, the Spanish doesn't have the elegance of English, nor the precision of German, nor the musicalité of French. Sentí mucho la muerte de Pablo. Tu hermano es ya un héroe. Espero que no me saque del frente, para que no termine como él. Estic d'acord amb tu. Estic d'acord amb tu. A més, li deia, quan feien bromes, perquè sempre que surt passen coses grosses, o és la guerra, o és la... I li deia, és que és perquè estàs... Luego lo celebramos.